Castellar de Nuc va celebrar ahir dijous el dia estrella de la Festa Major del municipi, que com sempre arriba per la festivitat de Sant Miquel. La repicada de campanes va anunciar a tots els veïns que el poble arrencava el plat fort de la festa. A les 12 del migdia, i en Cercavila, les autoritats locals del poble i els veïns van dirigir-se fins a l'església per assistir a la missa cantada de Festa Major, que en aquesta ocasió va estar presidida pel nou bisbe de Solsona, Francesc Onesa. Durant l'ofici es va homenatjar la figura de mossèn Lluís Vilaró, rector de Castellar de Nuc, durant els últims 46 anys. Del 76, aquí he vist passar generacions, conec des del principi tots, han passat amics i coneguts, i he mirat de participar en tot el que podia amb el poble, i estic molt content de Castellar. En sortir, la comitiva va dirigir-se a la plaça de l'Església, on s'hi va celebrar un vermut popular i la ballada de sardanes. Novament, i com sempre per Festa Major, la font del cantó va tornar a rajar cava, tal i com marca la tradició. A la tarda, la pluja no va permetre celebrar els actes a l'exterior i l'actuació del Ball Cerdà va haver-se de fer a l'interior de la sala polivalent. Unes 10 parelles van puntejar els passos d'aquest ball tradicional i fins i tot una parella molt jove que tancava la fila. La Festa Major va acabar amb el ball i música a càrrec del quartet Pep i Maria José, que van amenitzar la resta de la jornada.